Va endavant. Càmera 2 preparada. Anem a començar. Sí, l'acció. Música. Tens. Avui, des de Barcelona, capital de Catalunya, vull dir-vos en poques paraules que el nostre poble vol definitivament la seva llibertat. Catalunya no és Espanya, i aquests jocs són una demostració de la nostra força econòmica i de la nostra força política. Volem ser un estat independent dins la comunitat europea. I tant els amics com els enemics nostres han de saber que ens mantindrem ferms en aquest propòsit. Pobles del món, en nom de Catalunya, rebeu la nostra estimació i la nostra solidaritat per aconseguir un món millor, més unit i més just. Visca Catalunya lliure!